Hola a tots, moltes gràcies per visualitzar aquest vídeo i benvinguts a Llegendes de Catalunya. Avui parlarem de la llegenda que explica la creació del Camp Orfeu. Desitgem que us agradi. El Camp Orfeu està situat al sud-est de la península del Cap de Creus, entre les badies de Jóncols al nord i de Montjoi al sud. Forma una estreta península allargada i corbada, molt rocosa i plena de penya-segats i corbes naturals, que s'endinsa 2 quilòmetres a la Mediterrània i tant cap al nord al Golf de Roses. Al sud-est hi ha les Illes Mòniques, uns illots rocosos entre els quals destaquen el cavall bernat i el gat, que adopten aquests noms per les formes d'aquests animals. Segons la llegenda, el Camp Orfeu deu el seu nom a l'heroi grec Orfeu. Orfeu és un personatge de la mitologia grega que apareix en multitud d'històries i llegendes, sempre acompanyant de la seva lira. Segons la mitologia, el poder d'Orfeu era el seu cant. Aquest cant, acompanyant de la seva lira, podia amansar les feres més violentes i aconseguir el que volgués dels seus enemics més acèrrims. Abans de començar, però, amb la nostra llegenda, deixeu-me en primer lloc que us expliqui la història més famosa d'aquest heroi grec. La trista història d'amor entre ell, Orfeu, i Eurídice, la seva estimada, que ha inspirat a infinitat de pintures, poemes i fins i tot òperes. Explica el mite que un cop Orfeu retorna del seu viatge amb els argonautes, es casa amb la bella Eurídice. S'explica que un dia Eurídice caminava per un camí quan de cop i volta pateix un intent de rapte per un pastor rival d'Orfeu. Ella aconsegueix escapar, però en la seva fugida trepitja inadvertidament un escurçó que li mossega un peu i li provoca la mort. Quan el seu estimat Orfeu descobreix el cos sense vida d'Eurídice, decideix fer per amor el que cap altre home mai havia gosat fer fins al moment, emprendre un terrible viatge als inferns per tal de recuperar a la seva estimada. En el seu camí cap a l'infern, Orfeu va trobar Caron, el barquer, encarregat de guiar les ànimes errants dels difunts a l'altra banda del riu Acaron, on es troben les portes de l'infern. Caron es nega perquè sempre cobra un pagament pel viatge. Per això abans els morts se'ls enterrava amb una moneda sota la llengua. Davant de la negativa, Orfeu decideix fer ús de la seva màgia i toca una cançó amb la seva lira. Caron d'embruixat accepta portar Orfeu a on ell vol. Quan Orfeu arriba a l'altre costat del riu, camina fins a arribar a les portes de l'Ultramón. Aquelles portes són vigilades per Cerver, el gos d'Hades, un gos gegantí de 3 caps i cua de serp encarregat amb la tasca d'impedir la sortida dels morts i l'entrada dels vius de l'infern. Llavors Orfeu, per poder passar, recorre de nou a la seva màgia i recitant una cançó amb la seva lira, aconsegueix amanciar la bèstia de 3 caps i arriba finalment als inferns. Quan arriba al centre de les tenebres, es troba amb Persèfone i amb Hades, la deessa i el déu dels inferns, i per a ells canta una tonada d'amor cap a la seva Eurídice, on demana el retorn de l'ànima de la seva estimada. Els déus no van poder resistir l'embruixament de la seva veu. Mai ningú havia recitat un cant tan preciós als inferns. Mai un amor havia estat tan lluitat abans, i la súplica d'Orfeu arribà fins al racó més llunyà del món dels morts, i per un instant, el temps es va aturar en aquell lloc tan fosc i tan putrefacte. Persèfone i Hades accedeixen a tornar a la vida d'Eurídice, però amb una condició. Hades, aixecat del seu tro i dirigint una mirada intensa a Orfeu, va dir: «Has d'anar agafat sempre de la seva mà, posant-te davant seu i caminar per aquest camí que us portarà fins al món dels vius, però en cap moment no podràs mirar-la als ulls. Si la mires, el joc haurà acabat i la teva estimada es quedarà atrapada al món dels morts per sempre». Així doncs, la parella d'enamorats travessen el camí que hi ha dels inferns al món dels vius, agafats de la mà.
i quan Orfeu ja té els peus a la terra dels vius es gira, no conscient de que Eurídice encara tenia un peu al món dels morts. Llavors, en aquell mateix moment, en aquell mateix instant en què gira el cap, veu com Eurídice es perd definitivament en les tenebres per sempre més. I després d'aquesta trista història, i ara que ja tenim una mica més ubicat a l'heroi Orfeu, continuem amb el relat de la llegenda que explica la creació d'aquest cap. Explica el mite que en un viatge en vaixell pel Mediterrani, Orfeu estava molt a prop de la península Ibèrica. Sobtadament va esclatar una gran tempesta en plena nit, amb molt vent, pluja i llampecs que feia moure el vaixell amb força. Orfeu, espantat, va fer tot el que va poder, però cada cop estava més a prop d'unes roques molt amenaçadores i, finalment, el vaixell es va enfonsar. Orfeu lluità per no ser engolit per les aigües i, després de molta estona, aconseguí acostar-se a una roca i aferrar-s'hi amb força. Aquella roca era precisament l'illot del gat. Molt espantat i mort de fred, Orfeu va esperar que sortís el sol per poder veure on era exactament i decidir el que faria. Al matí, quan el sol just despuntava, es va adonar que era davant d'una gran i preciosa abadia, però massa lluny de la costa per poder-hi arribar nedant. Mentre rumiava com podia sortir d'aquell tràngol, el dia continuava naixent i la claror augmentava. Quan va tornar a mirar va tenir una visió meravellosa. A la part de ponent veia la muntanya del Canigó, coberta de neu blanca i pura. Un cel blau intens, sense núvols, una plana plena de vida, acaronada per les petites serralades que l'envoltaven i protegien fins a arribar al mar, i un mar d'aigües turqueses que banyava l'abadia que tenia just al davant. Era com una pintura del paradís feta realitat. Corprès va agafar la seva lira i va començar a compondre i cantar cançons dedicades a aquella visió que omplia els seus ulls. Els seus versos i tonades eren tan meravellosos que es va començar a produir un prodigi. La terra va començar a sacsejar-se com si d'un terratrèmol es tractés. Les pedres, les roques, els arbustos, els arbres i les muntanyes més properes a la costa es van anar aproximant a l'illot del gat on sortia aquella delicada melodia, per tal de poder escoltar-la millor. I així va ser, un cop les muntanyes van ser a prop de la roca del gat, com Orfeu va poder saltar i ser a terra, una terra de la que ja s'havia enamorat. I així va ser com va néixer el cap d'Orfeu, i com Orfeu es va enamorar de l'Empordà. I així acaba la llegenda que explica la creació del cap d'Orfeu. Qualsevol comentari o suggerència és molt benvingut. Esperem que us hagi agradat i us esperem també en els propers vídeos que anem penjant. Gràcies per tot.